La primera volta, ja saben que són dos voltes, la primera és per a contemplar, per a mirar, per a observar i per a puntuar, i finalment la segona ja serà l'entrega de premis. I després, recorda que serà la nota, per a veure si el jo, i si no. I ahí tenim la número 30, titulada per la Fallera Major Infantil de València, la seva cor d'honor de 2018, per Daniela Gómez, anomenada L'Escola, obra de Jordi Palanca i dissenyada per Rafa Vilches. Com no, Daniela molt ben acompanyada per les seves amigues ja, perquè formen part del seu grup d'amigues, ja són una llibertat familiar com figurés la societat femenina que fa per aconseguir les falles. Daniela, juntament amb Aitana, Alba, Aitana, Blanca, Daniela, Lola, Marta, Maria, Marina, Nicole, Paula i Vega. Bé, recordeu que han de fer facin moltes setmanes, Instagram, Facebook, i veig els Instagram, a Twitter, amb el coixinet Batalla de Plors. Molt important, perquè tot el món sabem que València és molt gran i que la fila de Juliolenta és més gran. De nou, vam fer entregar la segona volta. Són les dues carrosses aquestes, no entren al concurs, són les carrosses convidades. Carrosses convidades tripulades per les talles majors de l'Alta Sur. De primeres, aquestes carrosses posteriors. Els cotxes d'Uixers aniran desfilant i jo diré quin és el guanyador perquè només tenim un premi per al cotxe d'Uixer. Aleshores van passant i quan passe el número del cotxe d'Uixer premiat, però no han tingut premi. Així que anem allà. Anem fent d'entrada la primera, la número de la sessió ordinària, i així que ja comencem amb els premis. Senyors i senyors, atenció, perquè la número 1, amb el lema solar, obra de l'artista Vicente de Metz, s'emporta el quart premi. Quart premi de la secció ordinària B, titulada per xiquetes ja presencionades per l'acord de 2020. La número 2, Mariana Ortigosa.